Bona tarda, el meu nom és Xavier Santo Tomàs Mena, soc coworker de Synergics, un coworking de retorn social a Baró de Viver. Jo vaig arribar amb un projecte, Habituarte, que és per consolidar hàbits saludables a partir de petites pràctiques, mitjançant petites pràctiques. I també creant art en el nostre hàbit. Així que la proposta per avui, per aquest vídeo, és que treballem una petita pràctica. En quin estímul millorar el nostre benestar? Quan tinguem aquesta petita pràctica podrem passar-la a l'acció i després celebrar a través del joc. Molt bé. Aquí tenim un mapa amb diferents pràctiques que podem incorporar a la nostra rutina. Una d'elles és el que s'anomena meditació o atenció plena, i el que farem és un entrenament, un desenvolupament d'aquesta atenció plena. Com? Necessitem una estratègia, un petit repte, que en aquest cas és enfocar l'atenció en la nostra respiració durant un minut. D'acord? Així que anem a fer-ho. Us convido a posar-vos en una posició el més simètrica possible. No tenen per què estar les cames creuades, podem estar en una cadira. Simplement és qüestió de posar el nostre cos el més simètric i centrat, equilibrat possible. I durant un minut la proposta és enfocar-nos només en la respiració. I durant aquest minut passarà, o pot passar, que la nostra atenció se'n vagi als pensaments, alguna cosa del demà, alguna cosa que ha passat abans, no passa res. Quan detectem que passa això, deixem anar això i tornem a la respiració, sense enfadar-nos ni res, és habitual. O sigui que la proposta és fer això, sí que us convido a posar-vos rectes, amb l'esquena recta, i farem servir una campaneta per mesurar el minut. I durant aquest minut simplement enfocar-se a la respiració. Convidem a obrir els ulls. Bé, com esteu? Possiblement una mica més relaxats, possiblement una mica més presents, més observadors. Això és el que volem aconseguir a través d'aquestes petites pràctiques. Per què petites? Perquè si volem fer molts minuts, si no estem entrenats, costa. Per això comencem pel petit pas. Molt bé, doncs us deixarem adjunts dos enllaços, dues propostes, una per registrar els avanços a través d'aquest mandala Habituarte i una altra també aquesta aplicació que he fet servir amb la campaneta per comptabilitzar el minut. I ja està, jo em dedico a l'acompanyament amb l'aprenentatge del llenguatge de les girafes. Un llenguatge d'atenció plena, de comunicació des del cor
i amb moltes altres qualitats de les girafes que volem compartir amb aquests tallers. O sigui, desitjo que tingueu un feliç dia i que tot vagi molt bé.